Després de més de 3 dècades de vigència, l'actual Pla General d'Ordenació Urbana de Banyoles passa a la història. Aquest dissabte, 13 de febrer, entra en vigor el nou POM de la capital del Pla de l'Estany, després que la Generalitat de Catalunya el publiqués al DOC d'aquest divendres. Un fet històric, ja que el planejament vigent fins ara datava del 1984 i havia quedat obsolet. La Comissió de Territori de Catalunya va aprovar el nou POM de Banyoles en la sessió celebrada el 22 de desembre passat, un cop l'Ajuntament de Banyoles va introduir les 5 esmenes que se li havien demanat després d'aprovar-lo provisionalment en la sessió plenària municipal del 19 d'octubre. El pla preveu la construcció de 3.191 nous habitatges sense més creixement que l'imprescindible. En altres paraules, es vol resoldre els buits que queden dins la ciutat abans de consumir més sòl. També es revisaran àrees residencials previstes i que no s'han construït, així com la rehabilitació del parc d'habitatges. Pel que fa a les àrees d'activitat econòmica i logística, el POM prefereix situar-les en polígons municipals a l'est de la vila i connectades amb la xarxa viària. L'objectiu és poder garantir l'accessibilitat. L'Ajuntament de Banyoles aposta igualment per relocalitzar les activitats industrials que ara se situen dins el teixit urbà i destinar els terrenys que deixin vacants a usos residencials. En el POM nou es proposa, d'altra banda, revitalitzar l'activitat agrícola i potenciar l'entorn de l'Estany. Per fer-ho, contempla la creació de recorreguts i posa en valor els elements més singulars com són els recs, les hortes i les seves construccions associades. La proposta també busca relligar tots els espais lliures i generar una xarxa contínua de places, passeig i parcs des del nucli urbà fins als recorreguts més paisatgístics. En aquest sentit, el POM crea una anella paisatgística que connectarà amb el sòl no urbanitzable en punts singulars d'alt valor, com el camí que envolta l'Estany o els turons de Gèmol i Miànigues. Quant a la mobilitat, es preveu la creació d'una xarxa urbana de carrils bici i d'aparcaments públics que complementin els existents.